Un, dos. Em pots ajudar? Vull tornar a caminar. Van a buscar la vareta a casa de la bruixeta. La punteta s'hi va entrar i la vareta hi va agafar. Quan va tornar, amb la vareta va tocar. Va fer una explosió i es va tornar un home bo. El caçador estava content i molt somrient. Es va fer amic de l'ocell i va anar a viure amb